Doncs en els pròxims dies t'ho portaré jo i ho presentaré per registre d'entrar, perquè els carrers donen pena. Pareix que vagis en fireta quan vas per allí en el cotxe, que el dia que rebenta alguna roda ens tocarà pagar, i en enllumenament va a trossos. N'hi ha trossos que n'hi llum i n'hi ha trossos que no n'hi llum. Però bueno, si a tu ningú t'és a queixar, jo te portaré per escrit les queixes dels empresaris. També ens consta que l'empresa Loxam, que està ubicada en lo que és Realsa, que és una empresa gran de maquinària de construcció, i Tresillos Muñoz, se n'ha anat a un altre en polígon. Heu mirat a veure el per què s'han traslladat? Perquè no es catxen tancat, és que se n'han anat... Ni ho sé, m'acaba d'entrar ara. No ho sé, me dius que ha tancat i s'ha anat a un altre poble. Doncs no m'estranyaria, però igual com altres venen d'altres pobles, venen així. Però jo, en el cas concret de l'Oxam, que ja sé de qui parles, de les grues i els hidràulics i tot això, no sabia que havien tancat i se n'havien anat a un altre poble. No ho sabia. Ho averiguaré, però bueno, ell és una empresa privada i pot fer el que li doni la gana. Ja, però és una empresa gran, doncs que si està en el poble i pot generar... No, però no sé si la coneixes prou bé. Jo sí que vaig a fer diversos viatges. És prou gran, en superfície. Empleo poc. Amb algun del poble que n'hi havia treballant. I aleshores en que n'hi haguera un ja és suficient. Però no ha vingut, ell és una empresa privada i per les raons que sigui ha considerat que és millor anar-se a un viatge que dona la gana i no té per què donar explicacions a l'Ajuntament. No, per supost. Ell que pague la contribució... Però ara que ser-ho coneixedors, més que res perquè és que també reporta benefici al poble. Doncs si m'acaba d'entrar ara. Gràcies. Hem vist en els Tocs de Cultura que avui se torna a organitzar el campionat de pòquer. Quants anys porta ja organitzant-se? 3 o 4 o 5 años. ¿Sabemos cuántas inscripciones va a haber para este año? El año pasado fueron sobre 60, este año no lo sé. Será parecido. ¿Se hace algún tipo de control en las inscripciones? ¿Se pide fotocopia del DNI para que no haya menores? No hay ni un menor participando. Además, ni un menor. Eso es fundamental. En la partida de póker no hay ni un menor. Se pide el menor. Que pensamos que deberíamos potenciar lo que son juegos del terreno como truc, brisca, tute y dejarnos un poco de americanadas. Vale, hay actividades. Bueno, el póker en principio está muy instaurado en toda la gente joven. Y aparte hay durante todo el año actividades en el TIC, que hay partidas de cartas, parchís, de lo que sea. Julio, si no te importa, estoy haciendo mi trabajo. Si no te interesa, si quieres, vete, pero paciencia, estamos aquí para eso. Muchas gracias, Maite. Hem vist anunciar també en els Tocs de Cultura uns cursos de llenguatge de signes, educador medioambiental. Estan subvencionats per alguna entitat? Es que sí, hemos visto hay uno que es gratuito. Nosotros subvencionamos algo. ¿De cuál quieres saber? Es que, a ver, hemos visto que el de la búsqueda de ocupación en el extranjero es completamente gratuito. Sí. ¿Vale? Y luego, por ejemplo, el del lenguaje de signos parece ser que ahora está en crecimiento, está bastante demandado. Entonces, claro, el precio son 40 euros. No sabemos si está subvencionado por alguna entidad o no y si hubiera sido posible que el ayuntamiento hubiera subvencionado algo. El ayuntamiento siempre subvenciona algo. En algunos de ellos subvenciona y en otros no. Es que, claro, 40 euros, pues relativamente es caro porque para una persona que tiene una prestación de 400 euros, pues es un 10% de su... Estamos hablando de 30 horas. Son cursos relativamente económicos. Además, nos juntamos con varios pueblos para que se resulten más económicos. O sea, que en esos 40 euros se supone que lleva subvencionado por la entidad y por el ayuntamiento. Exacto, vienen de la Diputación y aparte nosotros subvencionamos algo. Nosotros nos hemos juntado con, si te das cuenta, en lo que es el PIB, está unido a varios pueblos, que es Massamagrell, Meriana, Museros, Porlet, y Tabernes, para dar el servicio de que la gente se prepare. ¿Un curso de esto sin subvención más o menos en qué precio puede estar? No te lo puedo decir, no lo sé. Eso ya te lo podría decir si quieres. Muchas gracias, Maite. José María, yo ya no tengo más preguntas. Muchas gracias. Gràcies a tu. Andrea, tens la paraula. Molt bé, moltes gràcies.
Bé, la primera pregunta és sobre el tema de les preferents. S'ha parlat d'un acord amb el Col·legi d'Advocats que m'ha semblat entendre que era més per el tema dels desaucis i tot això, no? No era tant per això. Però bueno, sabem si n'hi ha afectats de museros en el tema de les preferents i si és així, si se'ls podria prestar alguna mena d'assistència jurídica, perquè és una problemàtica que afecta molta gent major i gent que s'ha vist, creiem nosaltres, estafada per tot aquest tema. Pues quasi te conteste el mateix, però te contesto el mateix que contestarem per el passat en relació als desaucios, el mateix. I que jo sàpia, m'imagino que en un poble ja de quasi 7.000 habitants, més de 2 n'hi hauran afectats per les preferents. Però a mi no ha vingut ningú a dir-me, a mi m'han enganxat en tal banc o en tal banc. I no sé, us han dit algú? Però m'imagino que sí que n'hi haurà algú, però si no mos ho diu, no podem endevinar-ho, Ara creiem que és un tema important, però abans podríem preocupar un poc, sobretot per aquella gent, perquè gent més jove sí que té més clar aquí té que acudir o sí que anar a un advocat i tal, però la gent més major doncs igual no sap ni exactament què ha de fer, encara que hi ha associacions que estan reclamant el que nosaltres pensem que l'Ajuntament podria ajudar en aquest sentit. Bé, ens ha fet arribar de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies un fons social de vivendes que és a nivell estatal, però que en el qual han de col·laborar els ajuntaments. Hi ha alguna informació, s'ha demanat alguna informació sobre aquest fons? Sabem si hi ha gent del poble que podria accedir a aquestes ajudes, perquè seria gent que haguera sigut desallotjada abans de gener del 2018, fa prou temps, però en fi, que es crea una espècie de banc de vivendes que els ajuntaments han de participar. Andreu, això informi jo en el ple passat, el ple ordinari passat, el conveni subscrit entre el Ministeri i diversos presents d'entitats financeres bancàries en concret, i s'ha creat un fons de 6.000 vivendes, de 6.000. I llavors, clar, tenim el conveni i ho tenim tot, però torno a dir, és que jo no sé si en preferents o en el tema dels desaucios n'hi ha o no n'hi ha, però és que no venen. Si el primer que han de vindre és a apuntar-nos a informar-se amb nosaltres. Jo no puc endevinar si tu tampoc, si no t'ho diuen ningú. Sí que n'hi ha un fons social de 6.000 vivendes firmat per 2 o 3 ministeris i per els 8 o 10 bancs més importants d'Espanya, i n'hi ha 6.000, se pot en València n'hi ha unes tantes, en Castelló unes tantes, en Valladolid unes tantes i en Sevilla unes altres tantes. Si venen a parlar amb nosaltres els orientarem, però... I serà la pregunta. Una pregunta. És que ho expliqueu però jo entenc que sí, com que sí que anaven a participar o a col·laborar, i de tota manera això també seria si afecta algú. Després, a nivell d'agricultura, jo no sé si el Consell Agrari això funciona encara, no funciona, perquè ens ha parat, m'ho han preguntat directament si hi ha algunes ajudes a la taronja que, més o menys, perquè m'havien explicat, s'articularan a través dels Consells Agraris que eren de les antigues cambres agràries, va ser això. No n'hi ha cap mena d'ajuda o l'Ajuntament no té notícia d'això? Anem a veure. La Conselleria d'Agricultura deu a infinitat de llauradors una sèrie d'ajudes, té un nom, que se pagava una quantitat per hectàrea de taronger, que estan ja aquestes ajudes resoltes i concedides 3 o 4 anys, i que ahir llegien el diari que hi ha una part de llauradors que han cobrat 20 milions d'euros d'aixòs diners que se deuen als llauradors per el tema de la taronja, i en la mateixa apartat crec que era el periòdic Levante, anunciava també que està previst pagar-ne 26 més en seguida, però en 46 milions de pessetes aproximadament no s'acaba de pagar a tots els llauradors. És que no m'hi sap el nom,
com se diu, era algo que això ja no tenies que sol·licitar-ho. Però això ja no s'articula a través de res de l'Ajuntament i No, això és directament a la Conselleria d'Agricultura. I sí que encara n'hi ha, la Conselleria d'Agricultura diu encara a alguns llaurors la paga eixa, que no vull deixar el nom, però és molt coneguda, en el món de llaurors és molt coneguda. Se deuen molts diners. Sí, no, però parla ara de la taronja, parla de la taronja. Sí. Hem vist també en les actes de les juntes de govern local del 17 de gener que hi havia un procediment diferent per la contractació dels tècnics municipals. Per què s'ha utilitzat aquest procediment de contractació ara en aquests moments? M'agradaria que ho explicarem. Bueno, doncs perquè és un procediment absolutament legal. Nosaltres estem absolutament contents i satisfets en els tècnics que tenim i de donar-li forma i cobertura perquè no estiguen allí flotant en l'aire. Estem fent tot com Déu mana. S'està regularitzant. Sí. Ara tenim la punta, però era la línia eixa. S'acaba el contracte i no poden estar així. Tenen que tindre un contracte i algú que regule el servici. També en un decret, en aquest cas, es parla d'unes bases per a contractar personal per a la neteja, no? Per a neteja de dependències municipals i tal. I es reclamaven, per exemple, 6 mesos d'experiència, un criteri, però per què s'havia decidit aquest criteri? Perquè en aquest cas ens deixava fora molta gent que podia optar a aquesta feina que, en aquests casos, com s'ha parlat ja abans, hi ha molta gent necessitada i de quina manera s'està aplicant, perquè clar, hi ha un període, però suposa que es crearà una bossa de treball, però també hi haurà molta gent que es quedarà en l'atur ara, es podrà incorporar en algun moment. S'agradaria que ens aclarin això. Sí, doncs ara Maria José, la consellera de Benestar Social, te contestarà. Maria José. Sí, perquè és molt senzill, perquè ja n'hi ha una bolsa en la que no se demanava ningú tipus d'experiència i està funcionant, però quan arriben a un edifici públic, l'edifici públic tens que anar en un equip d'un grup de persones i has d'anar al ritme que van elles. Entonces, què ocorria? Que no s'acoplen i quan venen a lo millor a acoplar-se, perquè no saben de què va, no han treballat mai en això, ja han passat els 3 mesos i s'entenen que anar i entra una altra nova. I n'hi ha que tornar a explicar, tornar a ensenyar cada 3 mesos. Entonces, com la bolsa continua, i aquesta bolsa segueix funcionant cada 3 mesos rodant, s'ha decidit obrir-ne una altra, que la gent tingui més experiència, encara està en fase de baremació, i el que no tenim clar, que ja vos ho informarem, és quin plaç o de quin plaç seran els contractes. Segurament seran de més de 3 mesos per poder... Però en aquest cas, això seria sols per a neteja de dependències, entenc que no seria per a neteja de carrer i tot això. És que ficava, o jo no ho he entès, la primera bolsa és per a tot. La primera bolsa és per a tot. I la segona bolsa és soles per a dependències municipals. La primera vol dir la que funciona ara? Sí, la que està funcionant. La que està funcionant. Que de fet aquesta seria per a dependències de l'Ajuntament o les escoles, per entendre's? Exacte, dependències municipals. No seria per al carrer, vull dir? No. Després, en l'acte del ple passat que hem dit, l'alcalde va dir que les associacions del poble no necessitaven estar al registre d'associacions per rebre subvencions. S'obliga l'acte, després la secretaria deia que sí, ens podien aclarir si sí que és necessari o no és necessari que estiguem al registre d'associacions que s'ha creat. A veure, les associacions culturals, deportives, recreatives, socials, de museus i de qualsevol poble estiguin inscrites en el registre d'associacions o no, recibir algun tipus d'ajuda és algo discrecional del govern. Està com està. Contestat està. Sí. Sense llevar una coma. No. Simplement és que està aquesta contradicció en l'acte, la podeu mirar. Després, hi ha notícies noves sobre la remodelació de Blasco Ibáñez o sobre la reducció de professorat que es va comentar en el ple anterior. Sobre el tema de profesorat està el projecte del
els interinos, que en un principi el que fa és pràcticament mantindre les places que estan, fer-les ja d'una manera definitives, no? Saps que n'hi ha molt d'interino, faran voltes per ahí, però al final el puesto n'hi ha que cobrir-lo. Per tant, en un principi no pareix que n'hi hagi molt de problema en aquest tema. I en quant a l'ampliació, nosaltres en la reforma que fem ja d'agarrar part del centre de dia ens hem garantitzat 3 anys d'ampliació del col·legi. Per tant, la inversió forta va ser pegar-li mos a aquest centre de dia per agarrar part pel centre educatiu i ara només és ja anar tabicant, però que això en un estiu se fa el que ens demana la Conselleria en metros i ja està, no n'hi ha cap de problema. Entenc que no se farà l'ampliació tal com estava concebuda, sinó que s'aniria ampliant a través d'aules en el que és el centre de dia, perquè ja no seria centre de dia. No és així. El projecte d'ampliació i reforma està fet i està aprovat. Una altra cosa és que ara la situació econòmica no dona per començar a fer l'edifici nou i reformar-lo. Momentàniament estem utilitzant aquest centre per donar la cresta de l'aula que ve d'alumnat que ve del Col·legi de Baix, del País Valencià. A lo millor la tendència d'ací 5 o 6 anys és que no ens fa falta tampoc tant, que no ho sabem. Tu saps que això va en creixement de natalitat i, per exemple, a l'escoleta tenim places lliures i escoletes estan tancant moltes. Diners i la baixada de la natalitat, és que està baixant tot una miqueta i els baremos són a mínim 3 anys, no controlem més números que això, però en un principi el projecte està fet, està aprovat i la idea és d'acabar-ho, clar que sí. No controlem a millor l'Ajuntament com a Ajuntament, però la Conselleria sí que ho hauria de controlar perquè és que hi ha de fer el centre, ho hauria de controlar, seria normal que tinguem previst tot això. L'Ajuntament de Museros no és l'entitat que ha de controlar si pujarà o no pujarà la natalitat, però la Conselleria sí que hauria de preveure si Museros fa falta una escola o no. Bé, l'altra pregunta, s'ha fet alguna gestió davant de la Generalitat per a recuperar els diners que estem pagant en interessos per al centre de dia que hem parlat? A veure, també s'ha contestat perquè s'ha preguntat en altres dels problemes, torna a dir el mateix. L'Ajuntament de Museros, la Generalitat encara no ha pagat el 48.000 euros que va pagar el banc que ens feu el factoring, evidentment va demanar els interessos, claro que sí, és que ho han dit tants viatges que... He preguntat si s'ha fet alguna gestió. No, és que ara no toca per la gestió. Ara el més important de tot és que paguen el càrrec principal. Evidentment, faltaria més que nosaltres no reivindicàrem el pago dels interessos. Claro que sí, si tu ni ho dudes, si tu ho saps que és així. Molt bé, ho veurem. L'última pregunta. Hem vist també en alguns decrets que s'atenen reclamacions tributàries fora de termini. Va cridar un poc l'atenció més que això, dada la conjuntura econòmica del país, es fa sempre, es fa de manera sistemàtica, de l'atendre reclamacions fora de termini. No és una cosa que si és per motius justificats, no és una cosa que ens sembla mal, pregunto per saber-ho, perquè va cridar l'atenció que en un tema d'estos es podrà apel·lar a la conjuntura econòmica del país, després en altres països que siga molt complicat. A veure, Andreu, este tema és aixina i evidentment no és per capritxo. A este 3 mesos, 4 plaços, a l'altre 6, o a l'altre 8, o a l'altre cap. No, anem a veure. Estem en una profunda crisi econòmica i n'hi ha gent que pagar una papeleta de contribució urbana de 300 euros, diré molt mala, perquè s'està cobrant 400 al mes i gràcies per pagar 300 euros la papeleta de contribució urbana. Entonces, és de veres que són 150 i 150 perquè hem aprovat 2 plaços, però hi ha gent que inclús li ve mal a Xina i va i parla amb l'interventor, li explica la situació econòmica i entonces li diu, pues mira, anem a fer una fórmula de pago que en vez de pagar esos 300 euros en
200 viatges, ho vas a pagar en 3 o en 4, i això és el que s'està fent. Però no estic parlant d'això, això ja ho he vist. La primera vegada que va sorgir, sí que ho va preguntar, perquè no era un procediment que almenys jo coneguera, que s'havia fet altres vegades, i van dir que sí, que s'ha fet de manera general. Però no estava parlant d'aquest cas, i està clar, a més em sembla molt bé, sinó d'una que tenien que deu sus diners i que estava fora de plaç, si s'atenen totes, atenen la conjuntura econòmica, simplement de saber si és això. Sí, si està fora de plaç, no per això que estigui fora de plaç. A veure, posem un exemple clar, si jo no pague la contribució el dia que toca, si la pague d'allí 5 dies i dic, escolta, que la cosa està fatal, el recàrrec corresponent i sobre aquest recàrrec corresponent ahí està la qüestió. Jo no vaig entendre en el que posava en el decret això, i això era la pregunta. A veure, se cobren hasta les comes, ojalà no fos així, però com és legal ho tenim que fer així. Si és un aclariment, tampoc vull anar a dimensionar prou. En aquest cas podem estar qualsevol. Si tu estàs fora del plazo, se fa un requeriment primer de que vostè, com no ha pagat el plazo, té que pagar un 5% de recàrrec. Del 5 passa al 10 i després al 20. Imagina que arribaràs al 20. I, però doncs no ho va pagar perquè no podia. I ja en un recàrrec del 20% ben se passa el seu interventor. Perquè encara que has passat el plaç, ho deus. Entonces, el interventor, el que era antes 1.000 euros, com té un recàrrec del 20%, doncs ara són 1.200. I te fa, sobre aquests 1.200, te fa els plaços que pacteu per pagar. Però, evidentment, com pagues fora de plaç, els interessos, els recàrrecs també estan ahí, els tens que pagar. I és així, Andreu. No, simplement que posava no apareixia tota aquesta informació i per això ho és així, Andreu, i s'està fent, a més està l'interventor així per corroborar-te. I després, simplement, 3 pregs de coses que ens demanen. Una que ja vas dir, que és una etapa que n'hi ha a l'Avinguda de Barcelona, a la zona de la Venta, que de vegades, segur que estarà malament, i de vegades se queda així de cantó i aleshores pot provocar un accident. Que se mire, s'ha de mirar, perquè ho vam dir en l'estiu, si no recordem malament. Pues si no l'han tornat a manipular o s'estropear, quan t'ho digueres, antes d'una setmana estava arreglat. Que saps que ha tornat a trencar el vostre, perquè el que sigui, doncs és probable. I després també un fanal que n'hi ha en el carrer del Molí i al final cap a quan arribes ja quasi al carrer Averbaix, que és l'últim on estan els bungalows, estan els bungalows, també que no funciona, que ja fa temps que no funciona, que s'intenta que es miri. I el carrer del Molí, arribant al carrer del Molí, és molt llarg. I després també els passos de vianants del camí de Massalfassar o d'anar a Massalfassar també ho vam demanar i no es va dir que es miraria, però no sé si s'ha mirat, però no s'ha fet. Sí que s'ha mirat, però perquè tenim 2.000 funcionaris i veuràs que la brigada d'obres, que no la brigada de neteja d'edificis públics, han cursos de personal. És l'últim. Bueno, si vols més. No, és l'últim. En la dació de comptes ha sorgit el tema de la liquidació del pressupost i això. No entenc que serà legal de no fer comissió, però normalment sí que s'ha fet, o s'ha fet perquè anava enllaçada amb unes altres, però creiem que són temes suficientment importants per a tractar-se en la comissió perquè poden sorgir dubtes o coses que no estan clares clares els grups polítics i que creiem que seria més convenient fer aquesta comissió. Nosaltres ho demanem o demanem que es faci l'any que ve. Però saps per què no s'ha fet? I de fet no se va fer tampoc l'any que ve per una raó. Perquè és una liquidació pràctica per un interventor que no està sujeta a suggerències, enmiendes o no añadiduras o retalls. És el que és, les resultes són estes. I entonces no cap ni pleno, ni comissió d'Hacienda, ni el Cristo que la fundó. És aixina i l'únic que sí que teniu dret, faltaria més, i vos ho recomende, és que demà, a la setmana que ve, quan vulgueu, jo ho faria i jo sé que vosaltres també ho fareu, s'acosteu al despatx de l'interventor i mireu tota la documentació relativa a tots els informes que han passat avui per la part de donar comptes, clar que sí. Però és que és així. Si fora que fem comissió
anaves, bueno, doncs mira, és que això no devia ser així, no, tenia que ser així, però és que no, és així. És així, sí o sí. Sí, però pot servir per informar, bàsicament, que és el que és informativa informar de la setmana que ve. Sí, però després són grups polítics que poden preguntar sobre això. És evident que se tria un altre sistema, simplement nosaltres demanem que es fera així. Molt bé. Vicent Simón per el CIM té la paraula. Sí, no, sols, en primer lloc, volia donar l'enhorabona a l'equip de Camiselec de Museros pel seu triomfo en el torneig nacional que es va jugar a la ciutat esportiva de l'Elx. Varen guanyar i també la participació destacada de l'equip Orbi. Vull dir que una menció, al igual que el que ha dit Cristina, de felicitar també a l'equip de TIR. Doncs que constatar-te que les estratègies estadística. Mira, Vicent, vols fer alguna cosa més? Doncs ja està. ¿Me quedava algo? No, espero que se me quedava més. No, res. Bueno, pues el pleno ha acabat, no obstant, si algú del públic d'algun tema relacionat en l'ordre del dia vol fer alguna pregunta, alguna suggerència, algun comentari de temes relacionats i tratats única i exclusivament en l'ordre del dia, ara és el moment. Alguna pregunta? S'alça la sessió.